Benvingudes, benvinguts al Llapis Punter. Jo sóc l'Albert Bretxa i avui us porto una eina que us pot ser molt útil per fer servir dins l'aula, o fins i tot també en alguns casos si esteu fent classes de manera virtual. I és que us presento Classroom Screen. És una eina poc coneguda però que realment té molt potencial, és molt útil, especialment a primària, ja que entrant a classroomscreen.com trobem un munt d'utilitats com cronòmetre i temporitzador, ens permet fer sortejos i escollir alumnes a l'atzar, un semàfor de colors, podem dibuixar, podem escriure textos, ens permet controlar els decibels que tenim a l'aula i moltes altres coses més. Superfàcil de fer servir, gratuïta, intuïtiva. Quedeu-vos perquè us ho explico en pocs minuts. Som-hi! Bé, ja som dins l'ordinador, la primera cosa que hem de fer és obrir el navegador, escriure classroomscreen.com, ens porten a aquesta pàgina i clicant el botó verd ens envia l'aplicació. Fantàstic, ja som dins. La primera cosa que a mi m'agrada fer és personalitzar l'idioma. Clicant aquí l'engranatge, se'ns obren un conjunt d'opcions. Des d'aquí podem triar l'idioma, entre ells el català. Fixem-nos que totes les descripcions de les opcions estan ara en català. La segona cosa que a mi m'agrada fer és personalitzar el fons. Clicant a fons, podem escollir algun dels fons que ell ens proposa o podem pujar el nostre propi fons. Anem a veure la resta d'opcions que tenim aquí baix. La segona que ens trobem és nom a l'atzar. Des d'aquí podem fer sortejos. Afegim tots els noms que tinguem a l'aula o tots els noms que vulguem sortejar. I un cop introduïts, clicant el botó verd, ens fa sorteig. Fixem-nos que aquests mòduls es poden arrossegar, es poden fer grossos i es poden tancar quan vulguem. La tercera opció que trobem són els daus. Des d'aquí podem aconseguir nombres a l'atzar. Fins al 6, fins al 12 i fins al 18. I quan hem acabat, tanquem. La quarta opció que trobem és el micròfon. Podem fer gros aquest mòdul, podem triar la sensibilitat del micròfon, ara tindríem un micròfon molt poc sensible, ara tindríem un micròfon molt sensible. També li podem dir quin és el volum màxim que volem permetre a la nostra aula. Un nivell 1 seria un nivell de soroll molt baix, un nivell 5 seria un nivell de soroll molt més alt. Si activem la campaneta, cada vegada que accedim al nivell permès, ens avisaria. Si ara ens poséssim a cridar, fixem-nos que ens ha avisat. Molt útil per controlar el volum que tenim a l'aula. La cinquena opció, que a més és nova, des d'aquí podem afegir imatges, vídeos de YouTube o connectar la webcam. El codi QR serveix per escanejar-lo i que les persones que l'escanegin accedeixin directament a classroomscreen.com. Una de les eines que jo més he utilitzat és el dibuix. Se'ns obre una pissarra en blanc que podem fer grossa i on podem guixar. I tancar quan hem acabat. Una similar és el text. Se'ns obre una pissarra en blanc que podem fer grossa, on hi podem escriure. Podem triar el tamany de lletra, negretes, i quan hem acabat simplement ho tanquem. Aquí podem trobar diferents símbols de treball per comunicar als nostres alumnes visualment com volem que estiguin. Silenci, xiu-xiueig, pregunta al company o treballant aquí. Ho podem fer gros i quan hem acabat ho tanquem. El semàfor, molt útil a cicle inicial i infantil per controlar les emocions, explicar visualment com està anant la dinàmica de l'aula. També tenim el temporitzador, una eina molt útil que jo l'he fet servir molt a l'aula. Podem dir-li el temps que volem i quan arriba a 0 ens avisa. Una eina similar és el cronòmetre, el rellotge i també tenim un calendari. A més, totes les opcions les podem tenir projectades al mateix temps, les podem minimitzar, les podem arrossegar, les podem tancar quan ja les hem fet servir. I quan acabem, podem guardar-ho i tenir diferents pissarres digitals en funció de l'aula en la que estem treballant. Bé, ja heu vist que és una eina que pot ser molt útil per fer-la servir dins l'aula. Jo, almenys, com a professor a primària, l'he fet servir moltes vegades i m'ha servit molt. Si teniu qualsevol dubte, em podeu contactar a través de les xarxes socials, em podeu deixar un comentari o em podeu escriure un correu. Com sempre us demano, m'aniria molt bé que em poséssiu un like, això farà que aquest arribi més gent, ja que YouTube sap que és interessant. Us podeu subscriure al canal per estar atents a noves novetats que vagi publicant. Si em voleu fer qualsevol proposta, qualsevol suggerència temàtica de futurs vídeos, només m'ho heu de dir. Gràcies per tot i fins la propera!